Avui parlarem del mes de febrer. El mes de febrer és mes de gresca i de disfresses, però només d'això. T'has fixat que, per exemple, per Carnaval no s'ha de seguir les normes i en canvi seguim les que ens dicta el rei Carnestoltes? El mes de febrer també és època de calçots, de ceballots, de grans trobades. És època d'embrutar-se els dits o de fer uns guants els més refinats i de sucar amb la salsa romesco. És típic sobretot de Valls i de les zones tarragonines, però avui dia hi en menja molta gent. El 2 de febrer es celebra la Candelera i es diu que si la Candelera riu, l'hivern és viu, i si la Candelera pobra, l'hivern és fora. Ja veurem quines temperatures fan i si ens ve el fred o no. Després, durant aquests dies, és quan teòricament desperta l'ós d'hivernar. Per això trobem tantes festes dedicades a aquest animal. Per exemple, a Prats de Molló, a la Catalunya Nord. Per exemple, també és Sant Valentí, que està considerat el patró dels estafadors, el mal pagadors i altres coses. I hi ha gent que considera que és el dia de l'amor, tot i que per nosaltres, els catalans, el dia de l'amor és Sant Jordi. Si hi ha una festa que probablement o és la més important durant aquests dies és el Carnaval, que és important des de l'edat mitjana i és una festa que cada any canvia de data i que durant èpoques ha estat prohibida. El Carnaval al final no és res més que capgirar les jerarquies i els privilegis i, d'alguna manera, que a partir de paròdies, mofes, carrosses, rues, disfresses o d'un rei que el que fa és donar ordres però que tot sigui cap per avall, tot sigui una miqueta caos. De fet, per Carnaval l'idea és ser transgressors. Avui dia es pot fer cada dia, però antigament hi havia moltes coses que no es podien fer, per això era tan important. Al cap i a la fi, el que es tracta pel Carnaval és que durant uns dies sortir de la rutina, de la quotidianitat, del que és el dia a dia, però que en canvi es mantingui aquest ordre preestablert. I podem dir d'alguna manera que hi ha molts carnavals molt importants, per exemple, a Vilanova, a Roses, a Solsona, a Torelló, a Reus o, per exemple, a Sitges. En aquestes dates també és important la Quaresma, perquè si pel Carnaval comença per dijous gras i el que es fa és menjar truites o botifarres d'ou, quan acaba per dimecres de cendra és quan comença la Quaresma, que no és res més que 40 dies de penitència en els quals no es pot menjar ni carn ni ous. La Quaresma sempre s'ha representat amb una dona vella, amb un bacallà i de 7 potes, que aquestes 7 potes són les 7 setmanes que hi ha des d'aquest dia dimecres de cendra fins que arribem a Setmana Santa, que és el diumenge de Pasqua. I cada setmana que passa se li arrenca una cama. I a la vida, com el Carnaval o menjant calçots, si no t'embrutes els dits, doncs és el mateix.